Som l'orgull de l'escut que portem. L'esforç que ens ha portat fins aquí i les ganes d'arribar més enllà. Som la unió, el respecte i l'entrega. L'estil que portem dins i la humilitat de ser qui som en equip. Som la promesa de jugar millor que ahir, de principi a fi. I el desig de sorprendre i emocionar a cada jugada. Perquè és només així com entenem que hem de sortir al camp. Jugant com el futbol mereix que es jugui. Fem gran el futbol.